Bé, bona vesprada, companys de Corporació Municipal, senyor secretari, xiquets i xiquetes, membres que conformeu la comunitat educativa, familiars i també amics. Avui és una vesprada especial, així com també important per al CIRA i sobretot per a la xicalla, per als xiquets de la nostra ciutat, ja que presentem els nous consellers i a les noves conselleres que vetlaran per els drets, també per les necessitats i, el més important, per els somnis dels vostres xiquets. Com hem dit avui, és un dia especial, però recordeu que la importància està sobretot en les propostes i en les idees que a partir d'avui sou els responsables de traslladar-nos. I per a convertir-se en consellers, en primer lloc, lliurarem un diploma acreditatiu a cada un de vosaltres, els nous membres del Consell. I serà el secretari qui procedisca ara a nomenar els nous i noves integrants d'aquest Consell de manera simultània i també demana la presència del regidor d'Educació, Pepe Grau, per a lliurar els diplomes. Gràcies, senyora presidenta. A continuació passa a anomenar els nous i noves integrants del Consell Municipal de Xiquets i Xiquetes. En Consell de Primària, Col·legi Alborxí, Sofia Amorós Pardo. Col·legi Ausiàs Marc, Mireia Zafón Serra. Del Col·legi Federico García Lorca, José María Vicent Chaffer. I també del mateix Col·legi García Lorca, Irene Martínez Jiménez. Del Col·legi Federico García Sanchiz, Ariana Joana Chifor. Del Col·legi Glòria Fuertes, Daniel Estellés Villalba. Del Col·legi Lluís Vives, Arnau Boronat Palomino. Del Col·legi Tirant lo Blanc, Salvador Garés Valenzuela. Del Col·legi Vicente Blasco Ibáñez, Irene Clari López. De la barraca no ningú, això no ningú. Ara ja passem a Eric. Eres tu. Eric. Del Col·legi Carme Picó, Eric Madrid García. I també del mateix col·legi, Andrea Piquer Lledó.
Del Col·legi Xúquer Centre Educatiu, Clàudia Gamero Hernández. Del Col·legi La Puríssima, Noa Pérez Jiménez. El Col·legi Sagrada Família, Carla Andrés Gomis. I del Col·legi Sants Patrons, Pau Naval Lloret. A continuació passa a anomenar els integrants del Consell de Secundària. IES número 4. Alejandra Àngels Brunzol. El 10 del Parra, que no ha vingut ningú. Vale, ja, sí, Parra, són 4, llevar-lo. Marc Camarena Monerri. Sara Fontana Mínguez. I Pau Calatayud Carbonell. Del Col·legi La Puríssima, Maria Micó Pelufo. Bé, ara ja sou consellers i conselleres. Estic segura que començar este nou repte, esta nova experiència i este nou camí és un motiu d'orgull per a tots ells i, per tant, demane un fort aplaudiment. Crec que ara els nostres membres del Consell han preparat unes paraules i és el vostre moment. Ara per ordre. En primer lloc començarà el Col·legi de l'Alborxí
amb Sofia Amorós. Quan naixem, tots els xiquets i les xiquetes tenim dret a ser inscrits en un registre i a tindre nom i nacionalitat, a conèixer els pares i que ens cuiden. Pelausia Smart, Mireia Zafón. Tots els xiquets i les xiquetes tenim dret a tenir una família que ens estime i que ens oriente. Dret a no ser separats de la família si no cal per al nostre benestar i que el govern li doni suport. Per Federico García Lorca, José María Vicent. Les xiquetes no tenen més drets que els xiquets i els xiquets no tenen menys dret que les xiquetes. I també per el Federico García Lorca, Irene Martínez. El futur dels xiquets i xiquetes és sempre avui. Demà serà tard. Els xiquets i xiquetes som l'esperança del món. Moltes gràcies. Ara per Federico García Sánchez, Ariadna Joana. Totes les xiquetes i tots els xiquets tenen el dret d'anar a l'escola i el deure d'estudiar. Moltes gràcies per el Col·legi Glòria Fuertes, Daniel Estellés. El govern de cada país ha de fer tot el que puga per a assegurar els drets dels seus ciutadans. Moltes gràcies per el Col·legi Lluís Vives, Arnau Boronat. Els xiquets i les xiquetes tenen diferents religions, diferents colors de pell, diferents cultures i poden ser de diferents ètnies, però tots tenen els mateixos drets. El pintor Teodor Andreu, Raúl Pascaro. Per tirar-lo blanc, Salvador Garés. Els xiquets i les xiquetes tenim dret a disposar de temps, de companys i d'espai per a jugar i desenvolupar-nos. Moltes gràcies per Vicente Blasco Ibáñez, Irene Clari. Totes les xiquetes i els xiquets tenen el dret d'influir sobre les decisions que es prenguen al seu municipi, expressar la seva opinió sobre el municipi que desitgen i participar en la seva família i en la seva comunitat i en la vida social. Moltes gràcies per el Col·legi Carmen Picó, Eric Madrid. Tots els xiquets i les xiquetes han de compartir les tasques de casa amb que les persones amb què viuen. Moltes gràcies i també ara Andrea Piquer. Tots els xiquets i les xiquetes hem de respectar les llengües i les cultures dels altres. Moltes gràcies, Andrea. Ara el Col·legi Xúquer, Centre Educatiu Clàudia Gamero. Totes les xiquetes i els xiquets tenen el dret a expressar lliurement les seves opinions, a rebre la informació adequada i a difondre idees de tot tipus, sempre que no vagin en contra dels drets d'altres persones. Moltes gràcies per el Col·legi La Puríssima, Noa Pérez. Totes les xiquetes i tots els xiquets tenen el deure d'ajudar els altres. Gràcies. I ara, Sagrada Família, Carla Andrés. Tots els xiquets i xiquetes tenen dret a viure en pau. Si hi ha una guerra, ningú ho pot fer lluitar.
Moltes gràcies. Ara pel Col·legi Ses Patrons, Pau Naval. Les xiquetes i els xiquets tenim dret a un nivell de vida adequat per al nostre desenvolupament físic, mental, espiritual i moral i social. Bé, ja hem sentit els drets per part del Consell de Primària. Ara donem pas als membres que integren el Consell de Secundària i així com ha sigut importantíssim sentir els seus drets, també volem sentir els seus desitjos i els seus somnis. En primer lloc, té la paraula de l'IES número 4 de Tuley, Alejandra Ángela. Jo he tingut un somni per a la meva ciutat i és que tots els xiquets i les xiquetes tinguin dret a una educació en bones condicions. Marc Camarena. Jo tinc un somni per a la meva ciutat, que el Cira siga un lloc on l'art i la música siguin com la resta d'assignatures, que siga una ciutat de pau, de xoc i de diversió, que els animals tinguin un lloc on puguen viure i ser feliços, que la diferència entre persones no influïsca en els seus drets, que tots els xiquets tinguin el seu espai de diversió i que jo, juntament amb els meus companys, siguem la via que ho puga fer realitat. Aquest és el somni que jo tinc per a la meva ciutat. Ara té la paraula Sara Fontana. Jo he tingut un somni per a la meva ciutat, on tothom treballa amb un fi comú, per al bé de tots. Una ciutat on no hi ha desemparats ni gent maltratada. He somiat amb una ciutat plena de natura i que respira art. Moltes gràcies i per a finalitzar amb el IES Tuley, té la paraula Pau Calatayud. Jo he tingut un somni per a aquesta ciutat i és que els instituts estiguen adequats per a que els xiquets puguen estudiar i fer els deures bé. Gràcies i per a finalitzar la puríssima secundària Maria Micó. Jo he tingut un somni per a aquesta ciutat. Va somiar que augmentava el transport en bici gràcies a l'augment de carrils bici que van fer en Alzira i això va provocar la disminució de la consumició dels transports que feien de la contaminació. Bé, moltes gràcies. Ara, per a finalitzar, dir-vos unes paraules per part de l'Ajuntament, de representació de la corporació, però molt breu perquè els protagonistes del dia d'avui són ells, són els xiquets i les xiquetes, i tot allò que han dit, els seus drets i els seus somnis, i han volgut manifestar-ho tant als presents com a tota la seva ciutadania. En aquest Consell sempre recordem, Consell darrere Consell, algo importantíssim, i recordar perquè no haguem d'oblidar que la ciutat d'Alzira va ser declarada en el 2004 ciutat amiga de la infància. I com dic, no haguem d'oblidar perquè ens tenim que creure aquesta declaració. Teniu que tindre clar que, com ha dit a l'inici, teniu el vostre diploma, heu dit els vostres drets, que cal recordar-los, i com ha dit també els vostres somnis, però també comporta un treball i una responsabilitat que comenceu en el dia d'avui. Aquesta responsabilitat és que sou els portaveus, és que porteu la veu dels vostres centres educatius, dels vostres companys, de les vostres classes, en aquest cas les idees i les propostes, perquè sempre se diu allò als xiquets que sou el futur, però jo crec que ja seguint els membres d'aquest Consell sou el present d'unes idees, d'uns somnis que quan es feu majors traslladem o canviem la paraula per això que utilitzem tant els majors i sobretot en un ajuntament, que és gestió. I aquestes idees i aquests somnis que heu recordat el Consell de Secundària al final seran propostes i gestions que el vostre ajuntament, i esperem tindre per així algun regidor o alcalde o alcaldessa, se puguen materialitzar i se puguen tirar avant des d'aquestes regidories o des de la pròpia alcaldia.
Per tant, com vos ha dit, és important aquest títol, aquesta foto especial que recordareu per sempre, però sobretot les propostes que aneu a fer. Finalitze, evidentment, dient que tota la vostra corporació, que forma l'Ajuntament d'Alzira, es fica a partir d'avui a la vostra disposició per a treballar conjuntament. I a vostès, els majors, gràcies per la vostra presència i la vostra atenció.